I el candidat de la Lliga Regionalista per Inca, Gori Ferrà, va presentar el seu programa al municipi. El vot útil per diumenge que ve és votar centre. I votar centre vol dir votar Lliga, que és l'únic partit que ha demostrat durant aquesta campanya que som moderats, que no volem anar en contra de ningú i que volem equilibrar.